Ja estem. Molt benvinguts a aquest punt de trobada que forma part del mes català que estem organitzant les ANCs de les Amèriques juntament aquí amb el projecte Casals en xarxa. Justament avui per parlar d'un tema que sempre ens ha preocupat també i com a projecte i com a casals i com a catalans, que és les llengües minoritzades i en aquest cas associat a la intel·ligència artificial, que és que està canviant el món en aquests moments. I per això tenim a dues convidades de luxe, l'Eulàlia Ferrer i la Gemma Bel, a qui agraïm moltíssim doncs, de la seva presència. També, com sempre, agrair a tots els que feu possible aquesta iniciativa de Casals en xarxa, de fer sinergia com a casals, com a Catalunya Exterior, amb aquest projecte que portem ja més de 5 anys fent-lo, i dir-vos que també en aquesta línia la setmana que ve farem la premiació del concurs literari Dia del Llibre i de la Rosa de llengües amenaçades del món, en què s'ha convocat amb llengües mexicanes, també equatorianes, occità, català, castellà, i que portem més de 20 anys també amb aquest concurs. Aleshores, us convidem també a participar en aquesta premiació i doncs és un tema que com a catalans doncs, hi podem aportar molt i també nosaltres aprendre'n, evidentment. Molt bé, doncs, dit això, doncs ara mateix estem sent transmesos pel YouTube de Casals en xarxa, feu-nos like, subscriu-vos al YouTube i també ens trobareu pel Facebook, feu-nos like també, i també potser ens estareu veient en diferit per les xarxes de molts casals, com el de Paranà, Quito i molts altres. Dit això, passem ràpidament a la presentació de les nostres ponents d'avui a càrrec de l'Estíbalis des de Manchester. Endavant, Estíbalis. Gràcies, Cristian. Bona nit, Europa, bona nit, Catalunya, bona tarda, Amèrica. Doncs, com deia el Cristian, tenim dos convidades de luxe. Tenim a l'Eulàlia Ferrer. L'Eulàlia és pediatra i treballa en el processament del llenguatge natural al Barcelona Supercomputing Center des del 2020. I també tenim a la Gemma Bel. La Gemma és lingüista, computacional, treballa en el processament del llenguatge natural i actualment a la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic des del 2016. És també secretària de l'ANC de Mèxic. Doncs, noies, endavant, l'audiència és vostra. Molt benvingudes. Hola, benvinguts a tots. Soc l'Anna Maria Gràcies. Izquierdo de l'ANC dels Estats Units i començarem una mica preguntant-vos com us heu fet per arribar en aquest punt, no? En què sou expertes en tecnologies de llenguatge. Gemma, explica'ns com has arribat fins aquí. Doncs jo sóc lingüista i vaig estudiar a la URB i vaig començar els darrers anys de la llicenciatura a estudiar fonamentalment matemàtiques, lingüística matemàtica, com descriure el llenguatge mitjançant les matemàtiques. Vaig començar a treballar en informàtics i en matemàtics més que altra cosa i ja vaig fer el doctorat en lingüística computacional i a partir d'aquí el camí és un camp que ha evolucionat moltíssim
des dels models que fem basats en regles, models estadístics i ara els models basats en xarxes neuronals, etc. El que fem nosaltres és, en general, tecnologies del llenguatge. De fet, estic en un grup d'enginyeria del llenguatge. El que fem és agafar textos, perquè em dedico al text, i els processem computacionalment, en traiem mesures estadístiques, fem models del llenguatge, vectoritzem, etc. I tot això té després una repercussió en el que és la intel·ligència artificial. El processament del llenguatge natural és només una part de la intel·ligència artificial, perquè la intel·ligència dels humans té visió, té moviment, té llenguatge, té capacitat de raonament, etc. No? Nosaltres treballem en tecnologies basades en el llenguatge, que és una part d'intel·ligència artificial i és la que ara ha fet el gran boom, la gran eclosió i que ens ha interessat tant. No? Treballem en resum automàtic, en traducció automàtica, en corpus paral·lels, no ho sé, en tot aquest tipus d'aplicacions que fem servir nosaltres ara a la nostra vida quotidiana. I bé, estic aquí a la UNAM, a Mèxic, i això és interessant perquè a Mèxic hi ha 68 llengües minoritzades, diferents del castellà, i des del meu lloc intento, sent que no soc una parlant d'una d'aquestes llengües, doncs treballar també en crear recursos digitals per a aquestes llengües de Mèxic, que tenen unes tipologies molt diferents de les llengües indoeuropees a les quals estem acostumats. I ja et deixo, l'Òlia, perquè tu també puguis dir la teua. Hola, gràcies per convidar-me. Primer, això ho diràs tu millor, Gemma, no? El processament del llenguatge natural és només computeritzar, fer que els ordinadors entenguin el llenguatge que parlem, escrivim els humans. No té més secret. Ho dic perquè quan vaig començar a treballar amb això em va costar molt el concepte. Jo vaig arribar una mica d'una via més estranya. Jo estava en un grup intentant fer salut mental amb nens i algú es va assabentar que al Barcelona Supercomputing Center buscaven un metge que parlés bé català, castellà, anglès i pogués fer investigació amb això i em van dir si m'interessava. O sigui que vaig arribar i per mi era tot molt nou. Jo havia fet medicina, no havia fet res. Jo estic al Barcelona Supercomputing Center, que és un centre de recerca pública. És un dels centres d'Europa on hi ha un supercomputing que està a l'abast públic de tota la gent que faci recerca pública a Europa pot demanar-ho i pot utilitzar-ho. És un centre que està finançat per la Unió Europea i sobretot pel govern espanyol, el govern català i la Universitat Politècnica. És un centre molt internacionalitzat, no? Es fan coses a tots nivells de ciències de la Terra, ciències computacionals i ciències de la vida. Jo estic al Departament de Ciències de la Vida i estic en un grup que fa processament del llenguatge natural, sobretot per a biomedicina. Llavors nosaltres treballem molt amb hospitals. Treballem molt amb hospitals catalans, amb alguns hospitals espanyols i amb hospitals europeus i grups de recerca europeus. Per tant, les llengües minoritzades que puc parlar jo, sobretot és el català, perquè no treballem ni amb gallec, els bascos fan molt la seva cosa, perquè estan molt preparats i van per la seva, i després sí que puc dir que de les llengües que treballem europees, que són tot llengües nacionals europees, sí que n'hi ha unes, les veus molt preparades, no? Com per exemple els holandesos estan molt preparats, ja no diguem els anglesos, no? I després veus països grans amb llengües nacionals, com Itàlia o com Romania, que a nivell de grans models de llenguatge, això, que és el que fa el ChatGPT, això, estan molt enrere d'altres països, no? El Barcelona Supercomputing Center és el que ha creat el model en català i castellà del model gran de llenguatge, no? El català es diu Aina, no? Amb un homenatge a l'Aina Moll, i el castellà es diu Maria, no sé per què, però bé. Vull dir, són el grup del costat, la que ho va fer, la Marta Villegas, era la meva jefa fins que es van escindir. I perdoneu, una cosa perquè ho anireu dient, perquè us he sentit dir això diverses vegades. Ens podeu explicar el que és un corpus? Perquè quan ho digueu entenguem el que esteu dient.
I tant, si vols ja t'ho dic jo, perquè suposo que sóc més de corpus que l'Eulàlia. Nosaltres, la lingüística computacional vol tractar el llenguatge com una ciència. La lingüística vol ser una ciència i la ciència necessita dades. I aquestes dades són dades que recollim, que són els corpus. Necessitem grans quantitats de corpus, de paraules escrites, en aquest cas si treballem en text, per poder traure patrons de l'ús de les paraules, per poder saber quines paraules van més sovint a la vora de les altres. I a partir d'aquí fem els vectors i fem els models de llenguatge i fem el xat GPT, per exemple, que si tu li poses una paraula, ell ja infereix quina paraula hi haurà al darrere, no? Els corpus són col·leccions de textos. Aquestes col·leccions, depenent per al que les vulgues, les has de fer d'una manera o d'una altra. Per exemple, un dels problemes que té actualment el processament del llenguatge natural, al meu parer, és que els computòlegs agafen una aranya, que en diem, que és un scraper, que es baixa tot el que troba per internet, ho posen tot dins d'una xarxa neuronal sense mirar res i d'allí els surt el que surt, no? I per això els models actuals del llenguatge són multilingüals, multilingüals, no sé com se tradueix això, perquè ells no miren res, no? I totes les llengües i tot el que agafen, tot ho posen dins de la xarxa neuronal. I els corpus, quan estan una mica curats, donen aplicacions de tecnologies del llenguatge molt més precises. Per exemple, si tu mires que les paraules estiguin ben escrites, si tu les etiquetes, si fas anotacions de tot tipus, la computadora pot aprendre millor d'aquí, d'aquests textos. Llavors, una mica, comencem amb la part positiva. Com penseu que aquestes tecnologies poden contribuir a la preservació de llenguatges com el català? Eulàlia. Sí, l'arribada dels grans models de llenguatge. Jo, per exemple, vaig començar a treballar el 2020, abans de que arribessin els Large Language Models, no? I un dels problemes que hi havia, per exemple, és... Nosaltres, per exemple, treballem en hospitals catalans, no? Els hospitals catalans el que fem necessiten sistemes de processament quasi bilingües, no? Perquè amb els textos mèdics trobes una frase que està mig escrita en català i mig en castellà. Pots fer el model, pots entrenar un català en castellà separadament, però ens interessa molt la part bilingüe, sobretot a nivell d'hospitals. Clar, comences el 2020 i quan va començar la pandèmia del Covid, sortien casos clínics en anglès, s'havia de traduir el català, sobretot al principi al castellà, i tot era molt costós. És gent, tenir pressupostos, és molt temps. L'arribada dels models llargs de llenguatge han arribat quan ja els models de traducció automàtica havien millorat, han fet un pas de gegant. I aquest pas de gegant, que és molt mala notícia pels traductors, per les llengües minoritàries són molt bones, perquè et trobes que tu tens un text, dius, nosaltres treballem textos clínics, doncs aquest està en anglès i aquest està en francès, doncs el poses al ChatGPT o al Google on sigui i el tens en català. I molts cops amb molt bon resultat. I clar, això fa que les llengües petites, que tenen molt menys pressupost que les llengües grans o les llengües estatals, a vegades ets una llengua més gran però no ets estatal, no tens un estat, si hi ha un grup de gent interessada és molt més possible tenir tot tipus de textos i tot tipus de traducció també de veu amb aquella llengua. I Gemma, els riscos? Mira, jo definiria una llengua minoritzada així, per mi, com una llengua que té, encara que tingui molts parlants, té un estat al darrere que li està en contra i no té suports institucionals. A partir d'aquí, jo abans sempre deia que una llengua que no sigui una llengua que tingui el suport explícit d'un estat que la fa seua no sobreviuria, no? Jo ara dic que una llengua, si no té tecnologies del llenguatge que ara estan presents en tot en la nostra vida, tampoc pot sobreviure. I no vull posar un cas del català, ja el sabem, no? Però una persona que parla nàhuatl, que aquí n'hi ha moltes, no?
si no poden fer servir la seva llengua en els mitjans de comunicació, que ja no ho podien fer servir, si no tenen mitjans de comunicació en la seva llengua, si no tenen la Wikipedia en la seva llengua, si van a buscar al Google i no poden fer servir la seva llengua, i si parlen amb el xat GPT i no poden fer servir la seva llengua, doncs per a què la poden fer servir? Llavors, per mi el risc és que si no hi ha tecnologies del llenguatge en una llengua, aquesta llengua, o sigui, perquè aquesta llengua no desaparegui, això seria un miracle, no? Però també es pot donar que es preservi, però que es preservi en unes situacions de diglòssia terribles on estigui raconada com una llengua que només es pot parlar a casa i amb la teva família i amb la gent gran. I aquí a Mèxic tenim molt estudiades els processos de substitució lingüística, no? Quan una llengua, els xiquets comencen a parlar-la només amb els avis, aquesta llengua ja sabem que va cap avall, no? Llavors, perquè la llengua tingui una visibilitat social, necessita tenir tecnologies del llenguatge. I l'únic risc que hi ha és que no hi hagi aquestes tecnologies per a totes les llengües. De vegades a mi em fan parlar de l'ètica en la intel·ligència artificial i també dic que també incrementa l'escletxa digital entre unes parts de la societat que poden ser més rurals o més aïllades aquí a Mèxic i la societat urbana. I que cada vegada hi ha una part de la societat que està més discriminada. De la mateixa manera, totes aquelles llengües que no siguin estatals i que no tinguin suficients recursos digitals estaran completament arraconades i jo crec que més d'hora que tard moriran. Expliqueu-nos una mica què és el projecte Aina, perquè tots els que no n'hagin sentit a parlar sàpiguen què. Eulàlia, te toqui. No, perquè jo no he participat al projecte Aina, només sé que el fa el grup del costat, que són molta gent, i que mantenen un model un Large Language Model en català, no? I llavors, el que sí sé és el que fem nosaltres al nostre grup és, per tossuderia, no? D'uns quants, sobretot jo, és aconseguir que hi ha adaptació. Tu tens un model llarg de llenguatge que et serveix per tot, no? Per traduir el diari, el que sigui. Però a vegades hi ha camps molt més específics que funcionen millor si adaptes el model de llenguatge a aquell camp específic, no? Llavors nosaltres creem eines, corpus també, perquè per tenir el model de llenguatge adaptat a biomedicina. El pots tenir adaptat a altres coses. Nosaltres treballem que l'eina estigui també adaptat a biomedicina, no? Proporcionant-li textos clínics en català i literatura mèdica en català, tota la que trobem n'hi ha, S'ha de buscar una mica, però hi ha unes quantes revistes en català, casos clínics, etc. Es va trobant, i després un altre avantatge de totes aquestes tecnologies, no? que et fan un volum gran de coses tan ràpid, perquè nosaltres tenim un supercomputer, però no per tot l'hem d'utilitzar, però vaja, va bé tenir-lo. Són tècniques com és el transfer learning, no? Tu pots tenir una cosa que està feta en anglès, no? Que és el llenguatge que ha començat tota la intel·ligència artificial i els models llargs de llenguatge, i pots adaptar-la perquè dius, tradueixo automàticament el text i el que he fet en anglès que m'ho faci amb el text en català, per exemple. No estarà perfecte com està en l'anglès, però serà una aproximació molt bona. I això ara es fa molt ràpid. El que fem nosaltres és corregir-ho després, no? Per assegurar-nos. Però inclús sense corregir-ho, si en anglès tens, diguem, el 100% de les coses ben fetes, doncs en català el podries tenir el 85%, 90%, depèn del text i això, perquè l'anglès i el català també són de la mateixa gran família de llengües, no? Però vull dir que aquest transfer learning, i això serveix molt també perquè aprofitem coses que es fan en llengües més grans i les puguem adaptar a llengües petites. En el meu cas, jo el que veig sempre és clínic, però segur que es pot fer en altres camps. Potser no sé si valdria la pena explicar una mica què és un model de llenguatge, que no sé si ho saben. Un model de llenguatge és una representació matemàtica d'una llengua. I per a fer això, per exemple, si vull fer un model de llenguatge en català, he d'agafar un corpus molt gran.
Imaginem, per exemple, tota la Wikipedia en català, que hi ha una pàgina web d'internet on la Wikipedia va fent còpies de seguretat i tu et pots baixar tota la Wikipedia en català o en anglès o en la llengua que sigui, no? Llavors, tu poses tot el corpus dins d'unes xarxes neuronals que el que fan és computar cada una de les paraules, quines paraules té a la vora. Per exemple, Catalunya, doncs veure tots els contextos en què surt Catalunya i totes les paraules que l'envolten. I a partir d'aquí, cada una de les paraules es converteix en un vector de, per exemple, 300 dimensions on tu vas establint la probabilitat de que cada una de les paraules del corpus aparegui si apareix Catalunya. Això el que fa és que puguem representar molt bé una llengua mitjançant aquests vectors, aquests models que hem construït a les xarxes neuronals. Què són els grans models de llenguatge? Això si ho fas en la Wikipedia, tens recursos com uns que l'any 2013, per exemple, va aparèixer Word2Vec, que va ser una gran revolució, on a partir de la representació vectorial de les paraules es va poder fer un gran avanç, per exemple, en àrees de la lingüística com la semàntica, on pots agafar dues paraules i representar-les en un plànol i veure si estan prop o si estan lluny. Si estan prop, són molt relacionades. Si estan lluny, no tenen res a veure, no? Cap als anys 20, 2020 o així, es va començar a fer els grans models de llenguatge. Què són els grans models de llenguatge? Són models de llenguatge, una mica més complexitat en l'entrenament, que tenen moltíssims recursos. En lloc d'una Wikipedia, imagineu-vos una quantitat de text equivalent a 10 Wikipèdies, no? I a partir d'allí els resultats són molt més precisos. I a partir d'aquí han sortit tots aquests models com ChatGPT, etc., que el que fan és poder predir molt bé quina paraula vindrà a la vora d'una altra. I això fa que quan nosaltres parlem amb ChatGPT i li preguntem una cosa i ens contesta una cosa molt bonica, tenim la il·lusió que ens està entenent, però l'únic que està fent està posant paraules una a la vora de l'altra que estadísticament són molt probables. Llavors, què passa? Que per entrenar aquests models grans de llenguatges necessiten grandíssimes quantitats de text. Quina llengua té aquestes grandíssimes quantitats de text? L'anglès i, per exemple, el xinès. L'espanyol està molt endarrere. El català té aquestes quantitats de text necessàries per entrenar un gran model de llenguatge? La resposta és sí, perquè el català és una llengua que va produint textos des del segle XII sense parar i en té moltíssims, però té moltes dificultats. Per què? Per exemple, jo ara estic en un projecte a la Universitat de Barcelona on volem fer un model de llenguatge fent servir tots els clàssics de la literatura catalana des del segle XII fins al segle XX. Què passa? Que els hem de digitalitzar, els hem de corregir, hem de fer tantes coses que jo m'hauré jubilat i encara no haurem acabat aquest model de llenguatge. Al Barcelona Supercomputing Center, això, els tipus de textos que agafen estan més a internet i, per exemple, es poden formular millor. I ells el que han fet és aquest model de llenguatge que es diu Aina, que és gran, és un dels que s'anomenen petits grans models de llenguatge que serveixen molt bé per al català. Bueno, no sé si els heu testat, Eulàlia, i donen molt bons resultats o no. Sí, bueno, l'Aina el fem servir sobretot per traduir entre el castellà i el català, perquè ens interessa molt, com que volem fer tot el que fem clínic, ho volem fer bilingüe. Si tenim molt en castellà, ho traduïm al català, si tenim alguna cosa en català. És per lo que el fem servir. Nosaltres no el fem servir més, però ja et dic, nosaltres fem biomedicina en català, castellà i anglès i 5 o 6 llenguatges més europeus. Vull dir, no anem fem en català per fer la cosa que estem a Catalunya, això, però clar, no fem lingüística, fem més biomedicina. Jo deia això del model petit-gran de llenguatge, això deies els riscos, Anna Maria. Un dels riscos, i això ja no és de les llengües minoritzades, no? És la potència que necessiten totes les tecnologies del llenguatge, això, no? Llavors, aquests models petits grans són models que igual
un hospital o una universitat pot incorporar i fer servir sense necessitat tenir allà un superordinador i pagar cada mes d'electricitat 3 milions d'euros, no? I per això els fan servir. No, volia parlar més d'altres riscos dels models de llenguatge, això que no són exclusius de les llengües minoritzades, són riscos com aquests models de llenguatge es nodreixen de textos que arriben al dia d'avui enrere, no? Llavors hi ha tots els defectes de coneixement, de racisme, de masclisme, de tot, que hi ha hagut i que segueix havent-hi fins ara, perquè n'hi segueix havent. Racisme, masclista, inclús amb tothom que es pensa que no és masclista ni racista, segueix havent. I llavors s'ha d'anar amb compte i saber que tot això s'ha d'utilitzar com una eina més. És una eina superútil, és una eina, però que ara s'està sobreutilitzant, no? Per què? Perquè ha sortit, perquè és barata, no? El ChatGPT, si no et poses nerviós, l'utilitzes un dia, el dia següent pots utilitzar-lo més, i s'està sobreutilitzant per tot perquè és la cosa de moda, no? Llavors, com cada eina, has de saber quan utilitzar-la, de què fiar-te'n, de què no, has de tenir una mirada crítica, com amb tota aquesta vida, com a qualsevol tecnologia i metodologia, no? A vegades espero una mica, no? Tots li fem preguntes al ChatGPT, però has de fer preguntes de coses que tinguis una mirada crítica. Jo no li faria una pregunta d'astrofísica i me la creuria al 100% perquè no tinc criteri. No, amb astrofísica, en medicina sí em quedo tranquil·la perquè si em diu una bestiesa ja me n'adono. Una cosa molt interessant és la capacitat de còmput, i ho acaba de dir l'Eulàlia, que es necessita per entrenar aquests grans models de llenguatge. L'Eulàlia, com està al Barcelona Supercomputing Center, no ho sap tan bé, però jo, per exemple, que estic a una universitat que en teoria té molts de recursos, el que ens passa és que no podem entrenar grans models de llenguatge. Per què? Perquè necessitem unes bestieses de capacitat de còmput que la UNAM ni cap universitat del món, a no ser que sigui Harvard o Cambridge o una cosa d'aquestes, no podem pagar. Quin és el resultat d'això? Que com ara els grans models de llenguatge, que era una cosa pròpia de la recerca, s'ha extès i tothom ho fa servir, les empreses han vist aquí la seva possibilitat. I qui està fent els grans models de llenguatge? Què els està construint? Google, Amazon, Meta, que és Facebook, i llavors aquí hi ha moltes coses, perquè a mi, per exemple, me cobren per moltes coses, no? Aquestes grans empreses, i després agafen el que jo he posat a les xarxes socials, per exemple, o els meus blogs, o fins i tot, n'estic segura, els meus correus electrònics, i amb això entrenen els seus models. I després què fan? Em cobren per fer-los servir, si el vull fer servir més d'una estona al dia, no? Llavors, d'alguna manera, ells ens utilitzen i després ens cobren. Aquí hi ha un problema ètic. I una altra cosa és que a les universitats ja no podem fer aquest tipus de recerca perquè nosaltres, comparats amb Google, no som res. Llavors, quina recerca estem fent a la universitat? Per exemple, Unlearning. Unlearning, què és? Desaprendre el que han après els models de llenguatge, perquè si els models de llenguatge estan entrenats sobre els que nosaltres, els humans, escrivim, el que escrivim, ja ho ha dit l'Eulàlia, és sexista, és racista, és tots els ismes i istes que hi ha al món. I llavors el que intentem fer és que els models de llenguatge desaprenguin això que han après, no? La qual cosa, de moment, no ens està donant gens de bons resultats perquè de vegades ho desaprenen tot i llavors ja no poden ni parlar, no? Són aquest tipus de problemes però això no són problemes de la intel·ligència artificial. O sigui, el problema de la intel·ligència artificial no és que sigui racista. És racista perquè està entrenada sobre textos racistes. El dia que els humans deixem d'escriure textos racistes, doncs la intel·ligència artificial ja no serà racista, no? Perquè la intel·ligència artificial no en té ni idea. Dia un investigador fa uns anys, i és un gran mite dins de l'àmbit de la intel·ligència artificial, que la intel·ligència artificial ni és intel·ligent ni és artificial, no? Són una sèrie d'algoritmes que van computant les ordres que tu li dones. I abans d'obrir els micròfons per totes les preguntes,
què ens recomanaríeu a nosaltres que no tenim ni idea d'intel·ligència artificial per donar suport al català? Què hauríem de fer perquè el català continuï tenint presència en aquestes tecnologies? Si puc dir jo una cosa, és fer servir el català. Els models d'intel·ligència artificial s'entrenen sobre els teus tuits, sobre els teus correus, sobre els teus missatges de Facebook, sobre les teues cerques a Google, sobre els teus blogs, sobre les teues pàgines web. Si tot això ho has fet en xinès, en castellà, en portuguès, escriu en català, fes servir el català a tot arreu i quan vinguin els computòlegs, aquests que es baixen tot i ho posen a la xarxa i els surti el model tindrà català. Sí, nosaltres des de la nostra feina fem això. Quan veiem textos clínics i això, doncs si es fa en anglès i en castellà també els fem en català, no? I anem produint material en català. Però tu ets un centre de recerca, no? Google no ho fa, això. Google agafa tot el que s'ha produït a internet avui, per exemple, i ho processa. Si nosaltres, perquè el català no està tan representat, no el fem servir, llavors... No, però el que fem nosaltres és, clar, posem tots aquests recursos en xarxa, els posem en Open, no? Perquè nosaltres tot el que fem ho posem en Open i Google ho agafa i mira, almenys es troba unes quantes coses en català. Ja sabem que fan de voltor, no? Perquè és el que fan les grans empreses, però almenys si hi ha material en català també se l'empassen i això fa que puguem parlar amb el ChatGPT en català, no? Després hi ha un altre problema. Si tu ara escrius un article de recerca, doncs en general has d'escriure en anglès, no? Llavors, per exemple, el català a l'àmbit universitari de recerca, articles, cada vegada està menys representat, però no el català, totes les llengües del món que no són l'anglès, no? I per això, en molts àmbits, està molt poc representat, infrarrepresentat, diria jo. Oriol, pregunta. Bona tarda, bona nit. Oriol Roig, des d'Oregó, als Estats Units. Abans has dit que, per exemple, un projecte que teníeu era agafar els textos literaris des de l'edat mitjana fins ara i fer un llenguatge amb això. Llavors, quina mena de català et queda? Perquè el català del segle XII és força diferent del segle XV, del segle XVII i del que parlem ara. I no sé si estadísticament el que et queda és un català dels anys 1920, per dir alguna cosa. Sí, en aquest projecte, per exemple, fixa't que jo soc lingüista i tinc certs interessos filològics i tot això. Hi ha una eina que es diu FreeLink, que és una de les eines d'anàlisi del llenguatge que fem servir tota l'estona els lingüistes o els lingüistes computacionals, que li poses un text i te l'etiqueta, te el dematisa i fa moltes coses, no? Llavors, per exemple, jo tinc estudiants aquí a Mèxic, ara tinc un estudiant que està fent un estudi d'uns aspectes lexicalitzats del castellà del segle XIII i XIV. Què fa? Necessita lematitzar és posar les paraules en infinitiu, per exemple, els verbs. El castellà del segle XIII és tan diferent del castellà actual que no li serveix aquesta eina. Què fa? El FreeLink té un mòdul per a l'anàlisi del castellà medieval. Doncs nosaltres també volem, perquè si tu vols fer servir, per exemple, vols parlar amb ChatGPT d'una obra de Lope de Vega o del Mio Cid, ho pots fer. Però si tu vols parlar amb ChatGPT de Ramon Llull és molt més difícil. Ho pot fer, I també és capaç de canviar un text de català actual a català medieval, per exemple. Però volem que estiguin representades totes les etapes històriques perquè també el ChatGPT tingui un coneixement lingüístic més extens. I això no existeix actualment en català. Si ben just que tenim coses del català actual, no? Com n'hem de tindre el català medieval. Gràcies. I en la mateixa línia hi ha una altra riquesa dels llenguatges són les variants. Hi ha el mateix problema, suposo. Preguntes amb, no sé,
Sí, Algú sí. de Castelló doncs, ho farà diferent que un de Catalunya Nord i Sí. el model Mira, t'entén i et xerra, diguem, que en la teva versió de català o és tot català central o... Mira, jo sóc de la Terra Alta. A la Terra Alta som 12.000 habitants. No sé quants textos produïm al dia, però no gaires. Jo dec ser la màxima productora de textos de la Terra Alta i la major part són en anglès i amb aquestes coses. Doncs és evident que ChatGPT segurament no em parlarà. Si jo li xerro en la meva variant dialectal total, segurament... jo crec que sí que m'entén, però no crec que em parli així. Aquí a Amèrica Llatina, per exemple, s'està duent a terme una iniciativa per fer un gran model de llenguatge només en castellà d'Amèrica Llatina. I s'està anant a universitats, a biblioteques, perquè tinguem un model de llenguatge que pugui no només entendre millor, sinó xerrar millor en castellà llatinoamericà. Això passa en totes les llengües del món i és evident que si una llengua té el màxim exponent de parlants d'una variant, aquesta variant és la més representada, no? Així és. Ho hem d'acceptar, no? Carlos, Gràcies. pregunta. Hola, bona nit. Em disculpo perquè estic viatjant entre Txèquia i Àustria i no tinc vídeo. Molt interessant el que dieu. Dos preguntes. Molt interessant el del unlearning. És fonamental, clar, perquè tenim tantes coses on hi ha balles, tantes coses que són incorrectes, i quan anem avançant com a societat, com a civilització, com a humanitat, doncs les tenim que anar corregint. Vale? I heu parlat de temes de gènere, de temes, bueno, de molts temes. Llavors, com ho fa això, la intel·ligència artificial? Perquè què passa? Suposo que ella treballa amb quantitats. És a dir, si molta gent ha escrit sobre això deu ser cert. Vale? Però, clar, si es descobreix una cosa de sobte, i poca gent ha escrit sobre això perquè s'ha descobert fa poc temps, però és una teoria o és algo que tira per terra molts anys o segles de text, com funciona amb això del ChatGPT, amb el unlearning? Eulàlia, no sé si vols contestar tu, perquè en medicina... No, jo només sé el que fem nosaltres, perquè el que fem nosaltres, però el que fem nosaltres és des d'ara tirar endavant, no? I el que fem nosaltres és assegurar-nos que amb tot el que produïm i que tot el que va parar a models llargs de llenguatge, perquè ho produïm amb llenguatges europeus o català i castellà, tingui un balance, un equilibri de gènere, no? Ens plantegem altres equilibris a nivell mèdic. La medicina està plagada de discriminacions, és bastant esgarrifós, però almenys la que exigim sempre és que accepten malalties que només són masculines, tot l'altre, el mínim percentatge de dones sigui del 50 o del 55%, perquè això vagi canviant, No és suficient per contrarrestar la resta, però almenys els treballs on estem nosaltres això està passant i almenys cada vegada que estem a reunions europees, nacionals, ens posem farrucos amb això. Ara, que s'ha de fer... Hi ha gent que fa tecnologies que jo desconec per contrarrestar això, però no us les sé explicar. Hi ha una cosa que has dit, Carlos, que la intel·ligència artificial és pensar que una cosa és veritat, no es pensa res. La intel·ligència artificial diu que segurament darrere d'una paraula hi va una altra i fa frases boniques i reprodueix patrons. Llavors, hi ha molta gent que fa servir, i nosaltres hem fet servir de vegades, li hem posat preguntes, no? No ho vam fer la Bíblia, això, li vam fer preguntes de la Bíblia i llavors li fem preguntes al xat, no? I s'inventava el que volia. I nosaltres volíem forçar-lo a que ens contestés el que estava allà escrit, no? I per això hi ha tecnologies com el RAG. Què és el RAG? És una manera en què primer se va a altres maneres
d'agafar informació, per exemple, mitjançant un buscador a internet o el que sigui, i li dones al model de llenguatge un marc d'on ha de triar quina és la resposta. O sigui, tu l'has d'ajudar una mica, perquè si no, els models llargs de llenguatge, que és el que s'entén normalment per intel·ligència artificial, el que fan és al·lucinar, així és com es diu oficialment, no? Les al·lucinacions. I què és les al·lucinacions? Que ells inventen. Per què? Perquè diuen mentides? No, no diuen mentides perquè no saben que és veritat i que és mentida, no? Llavors, si tu li poses una cosa moltes vegades, doncs segurament la repetirà. Exacte. I canviant d'angle també, o de pregunta, a mi sempre m'agrada preguntar per l'occità, o en aquest cas per l'aranès. Si parlàveu que el català té possibilitats i també riscos, com ho veieu per un llenguatge tan minoritari com és l'aranès? L'aranès és occità. Avui, justament, a l'hora de dinar, he estat prenent un cafè amb uns nois que venien de França o que han estat fent el doctorat a França i em deien que a França és fins i tot pitjor que Espanya, per exemple, i molt pitjor que Mèxic, perquè a Mèxic no hi ha lleis que van contra llengües. A França sí. Llavors, a França no se dona suport a cap iniciativa sobre cap llengua que no sigui el francès. Això vol dir, per mi està claríssim, que l'occità... Per aquí hi havia una pregunta que ens havia preparat l'Anna. Qui ha de donar suport, les institucions o els parlants a les llengües? Per mi, si les institucions no fan coses, aquestes llengües no sobreviuran. Però, clar, si són llengües minoritzades és perquè no tenen el suport de les institucions. Llavors no queda més remei que hi hagi parlants militants que es posin a treballar per aquesta llengua. I en el cas de l'aranès, jo veig, no sé, Anna, Eulàlia, tu treballes a Catalunya, però jo veig que si en el català estem tan malament, costa tant, imagina't en una llengua que és tan minoritària, fins i tot, i no dic minoritzada, és tan minoritzada al mateix grau que el català, però que és tan minoritària a Catalunya. Jo crec que l'aranès ho té molt malament. Bueno, nosaltres a nivell mèdic ni ens ho hem plantejat. Per això. I a nivell mèdic jo a vegades m'he de barallar per fer coses en català, o sigui que jo no sé aranès, tampoc ara em posaré, perquè sí que l'interès és si aproximem hospitals de les Illes o del País Valencià, sempre hi ha l'interès del bilingüisme també allà, però amb l'aranès ja no m'hi fico, no en sé, i no sé, és que ja no veus ni si aniria enlloc, no? Si treballes amb Andorra en català, també l'aranès no... Em sap molt greu, És que de l'aranès n'hauria de tindre cura l'occità, perquè és una variant de l'occità, no? Per això són variants minoritzades de llengües minoritzades. Sí, però al final la pregunta és la mateixa, no? La pregunta és intel·ligència artificial o aquests models de llenguatge i efecte sobre les llengües que es poden perdre. I, bueno, llavors el que dieu vosaltres és, si tens un volum, diguem-ne, un volum que vosaltres, no sé, podem establir en un X milions de persones que el parlen i que hi ha un suport, diguem-ne, de textos, etc., doncs tens unes possibilitats i si tens, per exemple, unes desenes de milers, doncs aquesta llengua minoritària té unes possibilitats bastant diferents. Suposo que és alguna cosa així, no? Però potser és igual que sense la intel·ligència artificial, no? No sé si la intel·ligència artificial aquí aporta... És el mateix tema de sempre, no? Per mi la intel·ligència artificial... Si em permets, a mi em sembla que la intel·ligència artificial tindria que aportar. És a dir, aquesta és la meva pregunta. És a dir, la meva pregunta o la meva hipòtesi. És a dir, la intel·ligència artificial a mi em sembla que tindria que ajudar aquestes llengües que són tan minoritàries a que no es perdi el poc que hi ha
doncs que no es perdi o que quedi més, si es va perdent, diguem-ne, perquè parlàvem dels avis, doncs que com a mínim quedi més documentat i més clar, i que si algú en el futur li interessa estudiar-la, perquè el tema de les llengües també són diguem-ne, fashions, també són modes, ara interessen les llengües minoritàries, ara no interessen, són temes que són a la història, són moments, no? Llavors, si en algun moment pot interessar, doncs la intel·ligència artificial possibilita que aquesta llengua no desapareixi. No sé, és la hipòtesi. Però mira, jo et dic que la meva experiència és que a vegades m'he de barallar per fer coses en català i estic a Barcelona en un centre que el 30% del finançament és de la Generalitat i a vegades m'he de barallar per incloure el 50% de dones perquè em diuen, no, ja ho farem després. Dic, després quan? A l'any 800.000, no? Perquè ens seguim discriminant a tothom. Jo m'he seguit de barallant i pensant, és que em despediran un dia, perquè jo dic les coses així, no m'han despedit de moment, però ja no o sigui, tu parles de coses, la intel·ligència artificial no existeix si no estem els humans. Si no hi ha uns humans que s'hi posin això, i si els humans tots fóssim justos i tan macos i bons, però com que no som així, doncs mira. Esteve Liz, digues. A veure, jo són temes que ja heu tocat. Més que res em referia amb això del que deia el Carles, de com es poden incorporar les variants dialectals o registres orals en aquests sistemes de processament de la llengua natural, més que res doncs, per això, no? Per preservar aquesta riquesa, aquesta cultura lingüística que tenim a Catalunya. Això per una banda, i està clar que els parlants podem contribuir fent la recerca amb la nostra llengua i tal, però quins rols haurien de jugar les universitats, institucions públiques i la comunitat tecnològica en la preservació lingüística digital? Per una banda, com se poden incorporar les varietats dialectals als sistemes de processament de llengua, si és que es poden, perquè és que si no, perdoneu, jo entenc que la tecnologia ens ajudarà a preservar, però també a homogeneitzar. O sigui, llavors, les variants dialèctiques, per exemple, podran tendir a desaparèixer, no? Mira, si tu tens un munt de textos escrits en variants dialectals, aquestes variants es representaran dins els teus models de llenguatge, dins de les teves intel·ligències artificials. Nosaltres, els parlants de català, tenim el costum, i jo n'estic a favor, d'escriure en un estàndard. Sí. Jo considero que una llengua tan petita, és petita però és gran, no? De parlants, jo intento escriure sempre en estàndard. El llenguatge oral és diferent. Doncs ara s'estan fent models de llenguatge basats en parla, no en text, no? O ara s'estan començant a fer el que es diu els models multimodals, que és text, potser imatge i parla. Per exemple, a YouTube. Quants vídeos a YouTube has vist amb parlants occidentals? Sí, uns quants ara ja. N'hi ha Sí, molts? uns quants. Vull dir, hi ha influencers, sí. Però jo crec que no hi ha gaire cosa. No, continuen sent minoria. Són una minoria. Llavors, aquestes variants, per exemple, si em parles de variants, la diferència entre l'espanyol peninsular, que en diuen aquí, i l'espanyol llatinoamericà, aquesta, en teoria, s'hauria de notar. O la diferència entre l'anglès britànic i l'anglès dels Estats Units també es notarà perquè hi ha un munt de vídeos a YouTube on hi ha parlants d'inglès britànic i d'anglès dels Estats Units. Hi ha pel·lícules, hi ha documentals, hi ha programes de televisió, hi ha de tot. Però en català occidental jo crec que alguns programes de la televisió valenciana i a la televisió catalana jo
si no fos que que el català és una llengua discriminada, jo estaria aquí com una boja lluitant per la representació dels parlants occidentals, no? Però la cosa està tan malament que en lluitar pel català en general jo en tinc prou. No sé, Eulàlia, si li vols contestar les altres Doncs coses. llavors m'estàs dient això, no? Que la tecnologia digital, al cap i a la fi, servirà per homogeneitzar, no? Conservarem el Aviam, català, però desapareixeran les variants. Jo no no, crec jo que no sé si el jo no salvarem. crec que això sigui ara que passa, eh? Jo em vaig quedar esgarrifada. Jo quan tenia aquells temps que tenia 25 anys o així, jo havia treballat amb gent de les Illes Balears i de Lleida que anaven a Barcelona i parlaven com la gent de Barcelona. O sigui, no parlaven com a Menorca o com a Lleida. I jo, que sóc una gran visitant de les terres de Lleida i d'Horta de Sant Joan, també, Gràcies. perquè hi vaig molt sovint, clar, jo em quedo esgarrifada perquè a mi no em toca més. Jo parlo de Barcelona perquè els meus pares, els meus avis eren de Barcelona, doncs jo parlo el que m'ha tocat. Però no entenc que una persona de Lleida o de les Balears vingués a Barcelona i això fa 30 anys. O sigui, això ja no té res a veure i les estandarditzacions del llenguatge han passat a Itàlia, han passat a Alemanya, han passat a tot arreu. I el que deies, tu dius el britànic, però jo que he viscut 20 anys a Anglaterra, parles amb el de Manchester o el de Cardiff o el de Cornwall i no són els de la BBC, que entens tots i Però parlen tan la bé, BBC no? és diferent de les cadenes dels Estats Units. Sí, però que no és un britànic. També són No. 300.000 que no queden representats tampoc, perquè totes les Clar. llengües grans tenen aquest Clar. esperit homogeneitzador, imperialista, una llengua d'això, és aquest. Sí, Però mira, això ha passat de fa molts anys, ja des de la unificació dels llenguatges. Jo crec que aquí la intel·ligència artificial ho pot accelerar una mica. Jo crec que ja està molt accelerat el procés, no ho sé. la intel·ligència artificial només consolida processos que els humans fem. I jo en el cas del català, jo veig, per exemple, televisió espanyola, a mi m'han ensenyat, perquè jo no ho sabia, andalús i un munt de llengües d'aquestes. I jo els entenc. I no els sé parlar perquè ho trobo molt difícil, però sé distingir-los. Si tu mires TV3 o 3Cat o com se digui ara, jo només veig una variant. Llavors, aquí què pots aprendre? I, a més, resulta que els espanyols, per dividir-nos, no deixen que els catalans vegem la televisió valenciana i la televisió balear. Me sembla que ara hi ha alguna cosa per allí, però per què ho fan? O sigui, si els valencians tota l'estona senten la seva variant, els catalans la seva i els mallorquins o balears la seva, què passa? Doncs que al final tots, no sé, no hi ha prou representació de les variants de la llengua a cap de les cadenes dels territoris de parla catalana. Jo penso això també. El Vicenç, has posat un parell de preguntes, Vicenç, vols fer-les? O les llegeixo jo, si vols. Diu, avui havia sentit en una conferència una filòsofa mexicana que deia que el castellà és una llengua que funciona amb subjecte i objecte i moltes llengües indígenes funcionen en un sistema de subjecte i subjecte. I que això fa que la cosmovisió de cada poble sigui diferent. Com es pot reflexar això en la intel·ligència artificial? Bé, jo el que veig, per exemple, com a estudiant no tan avançada de nàhuatl, que sóc, el castellà és una llengua subjecte-verb-objecte, com les llengües romàniques en general. No com el llatí, que era subjecte-objecte-verb, no? Arma virum quecano, que diem. Però el nàhuatl és una llengua subjecte-objecte-verb. I això no sé si té a veure amb una cosmovisió. Realment hi ha estructures... És que com el món és europeocèntric i la lingüística és europeocèntrica, nosaltres anem a estudiar el nàhuatl i diem ai, on és el verb copulatiu? I ells no en tenen de verb copulatiu, perquè tots els substantius tenen un verb copulatiu dins seu, no? Llavors, nosaltres
volem que les altres llengües siguin com la nostra i no ho són. Però jo crec que l'ordre dels components d'una oració no passa res. O sigui, si el nàhuatl té el mateix ordre que el llatí, llavors aquí doncs no passa res, al meu entendre. La cosmovisió ve de molts llocs, no sé, Eulàlia, tu què pots dir d'això, no? Però l'únic que hem de tenir en compte és que els recursos, per exemple, el nàhuatl el que fa és ajuntar moltes arrels, no és una llengua aglutinant. Què és el que passa? Que els models de tokenització no funcionen bé per a aquest tipus de llengües, sinó funcionen millor per a les llengües indoeuropees, que són més aviat flexibles. Aquest tipus de problemes són els que tenen repercussió en la intel·ligència artificial. Com el català és una llengua romànica i el món està muntat al nostre voltant i tot això, aquí no tenim problema. Els parlants de les llengües indígenes, que solen ser molt diferents perquè són d'altres famílies lingüístiques, sí que tenen problema. Sí, en aquest sentit, aprofitar tecnologies que venen de l'anglès, adaptar-les al català, no és com És molt fàcil. si fos el japonès, sí. Almenys això ens serveix. I perdoneu, hi ha una investigadora neurolingüista aquí als Estats Units que ha fet molta feina a estructures mentals i llenguatge. Per exemple, ha estudiat els llenguatges que tenen, per exemple, 2 noms per descriure el color blau. En lloc de dir blau fosc, clar, tenen noms diferents. Els que fan servir aquests idiomes poden distingir les tonalitats de blau millor, no? O sigui que sí que hi ha una adaptació del cervell a com parlem i veiem el món. Hi ha un grup natiu, em sembla que és a l'Àfrica, que no diuen dreta o esquerra, diuen nord, est, oest i est. I no es perden mai, no? Tenen una capacitat d'orientació molt millor que nosaltres que diem dreta o esquerra, no? Llavors sí que hi ha ciència que s'ha mirat això, que doncs no sé si li diria cosmovisió, no? Però que hi ha canvis estructurals al cervell basats en el llenguatge i com el fem servir. No, bueno, no sóc experta, però sí que ho he estat llegint i volia dir-ho. Oriol. Sí, una de les coses que va ajudar a traduir els jeroglífics egipcis va ser quan van trobar la pedra Rosetta. Llavors, les traduccions, quan s'entrenen els models aquests de traducció, què se li dona d'aliment? Li dones, no sé, un Tolstoi i després la versió en català o és una altra manera? Una manera molt habitual en la traducció que s'ha anomenat estadística, i ara la traducció basada en xarxes neuronals d'alguna manera també és estadística, és fer corpus paral·lels. Llavors tu agafes Tolstoi i les traduccions de Tolstoi a diferents llengües, per exemple, Tolstoi en rus i Tolstoi en anglès. I llavors els models aprenen al principi veient com són les traduccions i a partir d'aquí creen altres models. En general se fa el que s'anomena els corpus paral·lels. En llengües minoritàries o molt minoritzades, per exemple, les llengües natives d'Amèrica, quan nosaltres hem fet corpus paral·lels, quines obres estan traduïdes? Al maia o al Xochitl o al Isconau, bueno, Isconau és de Perú, no? Llavors hem de recórrer a corpus paral·lels molt petits, on tenim fonamentalment la Bíblia i la Constitució de Mèxic i ja. Llavors, aquí tampoc podem fer clarament corpus paral·lels, sinó que hem de recórrer coses com les que diu l'Eulàlia abans, transfer learning, extracció de paraules en paral·lel, etc. Però en general sí que es donen corpus paral·lels o que s'han donat corpus paral·lels. Actualment, amb els grans models de llenguatge,
Si tu ja te saps tota la literatura anglesa i tota la literatura russa, ja no cal que posis en paral·lel les obres. El model ja sap que casa es tradueix per house aquí i d'una altra manera a un altre lloc. Eulàlia, no sé si vols afegir coses. No, això tu ets l'experta lingüista. Algú preguntava com fer servir aquestes tecnologies perquè es facin servir aquestes llengües en el context com la UNESCO o aquest tipus de coses, poder fer servir una promoció de les llengües minoritzades en aquest context internacional, no? Jo de la UNESCO no, però sí que volia dir una cosa. Parlant dels models grans de llenguatge, nosaltres, per temes de protecció de dades, nosaltres muntem sistemes de processar històries clíniques, no? Com que tenen el tema de privacitat, hem de pensar en models de llenguatge això que puguin funcionar dins d'institucions com hospitals perquè les dades no surtin d'allà, no? En aquest sentit sí que s'està pensant en fer doncs, models de llenguatge això més petits, perquè clar, no hi ha cap hospital ni això que tingui la potència computeritzada d'instal·lar allà un supermodel de llenguatge bilingüe o el que sigui, no? I amb això sí que hi estem pensant, perquè un cop tu muntes un sistema, doncs el supercomputing, després dius, ostres, si això ho han d'utilitzar a la Vall d'Hebron o al Clínic, què poden fer després perquè tenir un sistema que cada dia els hi processi 30.000 històries clíniques les que van escrivint, no? Vull dir, això seria un ús diari, diguem, no? Un ús pràctic diari, que també és el que ens interessa, perquè a mi veure cartells molt macos en català i després que tots els restaurants no tinguin el menú en català i el dia a dia no em serveix de res, no? La gran propaganda, després si ningú en parla en català ni res. I això, fer un esforç perquè aquests llocs es faci servir, doncs és important. És una cosa que estem fent un esforç per poder-ho instal·lar a tot arreu. Carles. Sí, permeteu, per favor, una pregunta que també se surt una miqueta del català, però que em sembla interessant. A veure què em podeu dir. He preguntat abans sobre l'aranès, com una variant de l'occità. Ara que fem una altra llengua minoritària o, bueno, una llengua que és l'esperanto, ¿vale? Que és una llengua nova, exacte, és una llengua nova i que encara que avui parlem de modes, no està de moda, doncs potser hi ha una possibilitat que en un futur Europa sigui més integrada i hi ha una possibilitat, que avui és irreal, no? Però hi ha una possibilitat que diguin, escolta, doncs ja que estem més integrats, parlem una llengua que no sigui l'anglès. Vale? Llavors, quina serà? No? Llavors dius, mira, doncs agafem l'esperanto. Sabeu alguna cosa de com perquè jo desconec totalment, com la intel·ligència artificial ajuda o no ajuda a l'esperanto? Perdoneu per la pregunta, perquè ja... Jo no en tinc ni idea, només dic que a nivell de llenguatge internacional jo estic encantada amb l'anglès. L'anglès és un llenguatge fàcil, és un llenguatge, i clar, jo treballo en ciència, d'una precisió molt... En anglès tens unes paraules, bueno, ja ho sabeu, tenen 3.000 maneres de caminar, de caure, de trepitjar fang... És molt precís. A mi em sembla molt pràctic l'anglès com a idioma internacional. Mira, també es feia servir el llatí a l'edat mitjana, no? I es glorifica el llatí i l'imperi romà, no? I mira què van fer, carregar-se tot l'altre, no? Doncs mira, ara utilitzem l'anglès. Jo també sóc d'aquelles que mentre no sigui castellà també estic contenta. El més important és que no sigui castellà. El més important. No m'hi he ficat, però jo reitero, quan treballes en ciència i en medicina, t'has de barallar pel 50% de les dones. T'has de barallar perquè incloguin nens, perquè no és massa complicat. T'has de barallar perquè incloguin totes les opcions de preferències sexuals, per exemple, o d'identitats sexuals. T'has de barallar pel català. És que t'has de barallar per tot,
has d'estar allà batallant, o sigui, fas la teva feina i fas d'activista constant. L'esperanto a mi em queda, primer que no hi Molt tinc un lluny. especial interès, però realment és, bueno, ja ho sabeu els que treballeu, o sigui, treballar perquè es facin les coses d'una manera mínimament justa és un activisme continu. I clar, és que la gent se te'n riu a la cara, o diu, no, bueno, ja... I tu no, i has d'estar allà com, mira aquesta histèrica, ja torna a dir que totes les dones, ja torna a dir que s'incloguin nens, ja torna a dir que es tingui en compte que les dones tenen menstruació, la sorpresa del segle XXI, no? Vull dir, clar, és que és una darrere l'altra. Ja callo, ja callo. Ser una dona de classe baixa i nació oprimida, com deia la Maria Mercè Marçal, és molt cansat. És cansadíssim. És molta força. Jo hi ha dies que dic, és que no puc més. És que l'altre dia amb les dones, l'altre dia dic, vull fer un corpus d'opcions sexuals perquè la gent jove es talla els braços i se suïcida perquè no l'entenen, perquè la seva sexualitat és diferent. Escolta, o sigui, t'has de barallar per tot. Jo treballo en això també. Si vols, després parlem de com podem fer. Ja no aquest corpus. Després parlem, però vull dir que has de batallar continu per la justícia al món. Acabes, dius, ai, per favor. Sí, no, s'ha de batallar per tot. Inclús si treballes en anglès has d'estar a la guait sempre d'aquestes coses, Ho dic perquè jo he anat a reunions tinc moltes reunions amb gent que fa recerca en medicina europea i se't cau el cor a terra, Per què no es volen complicar, No fiquis nens, que heu de demanar permís per nens. No fiquem lo de les dones. La menstruació ens és igual. Els malalts de salut mental no, perquè bueno, és una cosa i dius què? Tornarem a l'home blanc de 70 quilos, de metro 75, que té 40 anys. I això, seguim així. A mi no em dóna la gana. Però és que molta gent manté l'estatus quo, molta gent el vol, i els models de llenguatge el mantenen perquè és el coneixement de l'altre. Llavors hi ha una cosa que es diu knowledge discovery, que és més relacionat amb Big Data, que és agafa dades, barreja-les i a veure què et surt. Però clar, si amb aquest que et surt li fiques el filtre dels large language models i això, ho adaptarà al coneixement d'ara i d'abans. I ja tornem a mantenir l'estatus quo. I jo estic a ciència, no m'interessa per res l'estatus quo, hem d'avançar. Clar. I això també, a mi se me'n van enriure dient que volia col·locar nens i això en un estudi, Us ho dic, se me'n van enriure a la cara. Vull dir que... Perdona, i com està relacionat el knowledge discovery amb el unlearning? És completament diferent. Vale, doncs explica'm-ho, sisplau. És una de les tècniques que existeixen per desesbiaixar els models de llenguatge. Exacte. El descobriment de coneixement és hi ha molt coneixement que no hem sigut capaços d'extreure en les dades del món. No? Llavors, si jo junto un munt de dades, puc extraure nova informació, puc extraure nou coneixement d'aquí. No té res a veure. Perquè això normalment es fa en una tècnica que és la mineria de dades. La mineria de dades, per exemple, no és molt prèvia als models llargs de llenguatge. Molt bé, gràcies. Tot això va sortir ja als anys 60. Sí, això és molt dient que hi ha l'Undiscovered Public Knowledge, no? Dient que hi ha moltes dades, inclús de papers, dades que hi ha d'humans, que es podrien recollir i treure conclusions diferents, però que ja entraríem en un problema més de decidir qui decideix quina ciència es fa, perquè uns camins de la ciència es tallen i es dona funding a uns altres i continuen uns altres. Són els interessos de la indústria, la farmacèutica, de molts acadèmics que estan molt ben situats i no volen complicar l'existència. Clar, però tot això, recordo, és molt abans que la intel·ligència, perquè hi ha gent que li té molta mania, dir que és una eina que ens va molt bé per moltes coses. I per les llengües minoritàries sí, però no ens ha generat tots aquests problemes. Existien a l'edat mitjana, a Grècia i on fos. És part del que és la humanitat, penso,
Un altre aspecte de la intel·ligència artificial encara estem treballant bastant, suposo que vosaltres també, és en el raonament, perquè els models llargs del llenguatge ja hem dit que no són intel·ligents, però saben escriure i saben escriure molt bé, però a l'hora de raonar, si els dones inferències fàcils de fer, no en saben, no? Llavors, ara estem treballant en com poder que puguin fer servir o puguin entendre el llenguatge lògic, els grans models de llenguatge, no? Per si tens un munt de dades, com les pots combinar i com pots inferir unes coses d'unes altres. I això també és molt interessant. Però En- puc dir en una medicina- cosa? Sí. Perdona, que estic fent aquesta feina ara. Un dels problemes amb el raonament i, de fet, en qualsevol funcionament neuronal és que hi ha moltes coses que passen que són fenòmens emergents, Sí, que vol dir que no podem entendre'ls entenent com funcionen les parts, que hi ha unes propietats emergents dels sistemes complexes que apareixen. I quan tractes el llenguatge, que és com estem fent, no? Amb les seves parts, hi han coses que passaran i jo penso que el raonament és part d'això, el sentiment és part d'això, que no els pots entendre només entenent els pedaços, que hi ha una part de la interacció que crea propietats noves i que, per tant, serà una mica més difícil fer que aquestes màquines raonin, perquè no és només A i B igual a C, perquè és el context, és l'experiència prèvia. Jo penso que part del problema en fer que les màquines raonin és que no estem prestant atenció a les propietats emergents del cervell. Però bueno, això és una mica feina eh, que estic fent en un altre món que no té a veure amb la intel·ligència artificial, no? Però que té a veure amb com funcionen els sistemes neuronals. Gemma, m'has fet pensar en això que deies de fer-los pensar. Llavors, per exemple, clar, el que són refranys, l'humor, tot això, clar, va per aquí, no? Una mica el que deies tu, com poden entendre o entendran l'humor, els refranys o el... You know, you know. Mhm. Saps què vull dir, Gemma? Podran aconseguir que eh, aquests processadors entendre l'humor i els trets característics identitaris o refranys populars, sí, el hi ha, significat? hi ha tot un camp d'estudi que és la detecció d'humor en intel·ligència artificial i actualment molta gent està treballant en això. Això actualment és difícil, més que l'humor o la paremiologia, per exemple, com està molt estabilitzada, és més fàcil. Però l'humor, si ara jo faig una broma que m'invento o així, això és més difícil de detectar, però hi ha molta gent que ho està fent, no? Igual que la metàfora, no? Les metàfores de la vida normal, com està a la dreta o a l'esquerra, si soc de dretes o d'esquerres, o les metàfores que t'inventes, tot això s'està treballant bastant. Eh, Això és diferent del raonament, també. Però sí, En medicina i això suposo que en sense problema te màrqueting, dic que estem molt prop. Ai, perdó. dic que en medicina i en màrqueting suposo que també, però que no m'interessa, doncs hi ha el que també és el sentiment anàlisis, no? S'agafa un Sí. temps i es determina si parla una persona que està trista, que està contenta, que això s'estudia, es fa O, servir. o es fa també detecció del llenguatge d'odi. Per exemple, nosaltres ho estem treballant això en la comunitat LGBT i llavors prepares corpus i els entrenes perquè siguin capaços de detectar odi. Després moltes empreses venen a nosaltres i ens demanen un model per saber què en pensa la gent d'elles i llavors per tot això també és sentiment anàlisis. O sigui, tots els aspectes els està tocant ara. Tot allò que es pot vehicular mitjançant el llenguatge ho està abordant la intel·ligència artificial. Blai, I gràcies. Um, el meu raonament, i vosaltres com a expertes podeu dir, a veure si jo al·lucino, com abans has dit, Gemma, que de vegades la intel·ligència artificial
al·lucina quan tenen masses dades o vaig pel bon camí. Tenint en compte que en general les persones som gandules, intentem fer el mínim possible, especialment quan parlem de masses, no? I volem, fent servir l'exemple de Catalunya, però que segur que és aplicable a moltes altres llengües minoritàries, tenim un gran volum de gent que viu dintre de Catalunya que no parla el català, i per poder parlar català requeriria un gran esforç de molta quantitat de gent. Per tant, probablement, a menys que s'hi posi molta energia, el més probable és que aquesta gent no aprengui el català. Ara bé, quan parlem de la intel·ligència artificial, quan veiem la discriminació, per exemple, ha sortit diverses vegades als diaris que intentes posar crítiques a segons quins diaris o intentes penjar segons quins articles i hi ha una intel·ligència artificial al darrere que detecta que allò és en català i t'ho bloqueja. Però si penges exactament el mateix text en un altre idioma, llavors sí que pot passar, no? En aquest cas, entenc jo que algú ha de fer un esforç per bloquejar el català. Per defecte no succeiria. I si anem amb aquesta idea de que en general som ganduls, penso que amb la intel·ligència artificial tenim molt més a guanyar que no pas en el món real. Al·lucino o vaig pel bon camí? A mi ja em perdonareu, però es veu que no tinc bé l'internet i se me'n va una mica. I no sé si he captat del tot el que has dit, però has dit una cosa, que és que hi ha molta gent a Catalunya que no parla català i hauria de fer un grandíssim esforç per parlar-lo. Això no és veritat. O sigui, el català és una llengua romànica i les llengües romàniques són molt fàcils per a gent parlants d'altres llengües romàniques, que entengués el quenyà, sobretot a Catalunya. La gent que hi ha a Catalunya i que no parla el català, no parla el català per voluntat política, no per cap mena de deficiència neuronal que haurien de tindre, no? Si tu vols parlar el català, parles català, i si no, doncs no el parles. O sigui, he entès que dius això. Després, és que jo crec que és peresa. Ahir vaig tenir una reunió a la UPF amb 30 o 40 persones, bé, online, dic, no? I havíem de posar algunes coses, havíem d'escriure aquí al Zoom, no sé què. Doncs aquesta gent de la UPF se veu que no té configurat que puguis escriure en català. I llavors jo posava les meves coses allí al xat i em sortien unes bestieses que Déu-n'hi-do. Això és pura peresa institucional. O sigui, la gent de la UPF no té configurat el Zoom perquè tu puguis escriure en català. Això és només voluntat institucional. Hi ha la voluntat de les persones i la voluntat institucional. I si hi ha persones que poden tindre a Catalunya la voluntat de no parlar el català, és perquè hi ha un govern que té la voluntat institucional de no fer el català necessari a Catalunya. I prou. I no hi ha res més. Al meu entendre. Sí, no ho discuteixo, Gemma. Feies servir la paraula peresa, jo he dit gandul. Aquesta gent que ara parla el castellà sense problema, però no parlen el català, perquè no per volen. peresa, és més fàcil que segueixin així que no pas que aprenguin a parlar el català. Requeriria un esforç. És que ja en saben. Ja en saben. I si ells, per entrar a internet i per escriure i per no sé què, necessitessin el català, en un mes el sabrien. No ho sé, dic jo, No ho sé, Però la intel·ligència artificial té això, no es cansa, Per exemple, una cosa que diuen és posen eines perquè ajudin els metges, no? Clar, un metge quan està de guàrdia a les 8 hores, 9 hores, el metge està cansat. La intel·ligència artificial no es cansa mai, No. Allà està. S'inventarà coses, perquè quan li preguntes molt al final diu, anda, i et diu una bestiesa. Per cansar-se no, se la inventarà però seguirà allà a dalt a que te pego. És una cosa que tenen. Sí, però si se'n va la llum ja està. Se'n va la llum, sí, ens va passar aquí, no? Un dia que vam estar sense connexió. Algú ha comentat alguna cosa del raonament, no? En medicina es fan els Decision Support Systems, no? Per ajudar a prendre decisions clíniques i això. Bueno, jo parlo molt de medicina perquè és el que em toca. Això sí. No, a veure, tot el que s'ha d'utilitzar
en medicina, d'alguna manera, ha d'estar molt validat com és. O sigui, això encara està en fase d'experimentació, no? Quins sistemes legals i això s'apliquen, però clar, si tu a un fàrmac li obligues 300.000 proves, no? A una psicoteràpia has de donar uns estudis i això no pot ser que aparegui, o pot ser, perquè els humans som així, un sistema d'intel·ligència artificial que et doni diagnòstics i algú l'utilitzi i el faci servir, no? En teoria s'han de fer moltes proves. Nosaltres estem ara fent sistemes de canalització a malalts pediàtrics, no? I clar, això a nosaltres no ens tocarà perquè nosaltres som una institució de recerca, però en el moment que es vulgui posar perquè els pacients preguntin unes coses, no? Al CatSalut, on sigui, això ja passa a ser una eina d'utilització mèdica sota unes regulacions, etc que passaran, o sigui, es digitalitzarà, entrarà molt la intel·ligència artificial també a la sanitat, ja ha entrat, però entrarà molt més. Però clar, ha de passar uns controls molt més estrictes doncs, que si el fa servir Per traduir. per traduir o per posar alguna cosa per internet, a social media, on sigui, no? Però són sistemes de suport, entenc. O sigui que el metge ha d'estar allí i el poden ajudar, no? Però la decisió final és del metge, oi? Ha de ser-ho, ha de ser-ho. Per tant... Però puc dir una cosa amb això? A Catalunya serà un sistema de suport. Als Estats Units, quan has de pagar $2.000 al mes per tenir assegurança, la realitat és que en teoria has de tenir un metge, però la realitat serà que la gent amb pocs recursos seran els que faran servir aquestes tecnologies i els que acabaran més malalts si falten coses i els que no tindran seguiment. O sigui que em sembla una cosa que ha dit l'Eulàlia, no? Que això ja ho hem fet sempre. Això, el problema no és de la intel·ligència artificial. És nostre. És de la humanitat, no? I igual, doncs, que ara discriminem amb intel·ligència artificial. Abans ho fèiem Sense. amb la màquina d'escriure i abans d'allò amb paper i llapis, no? Que jo ho veig, no? Això s'acabarà fent servir i els que no puguin tenir les dues coses, la intel·ligència i el metge, acabaran més fotuts. Però, bueno, és com som, no? Sí, el més fotut és la gent que es pensi que la intel·ligència artificial és intel·ligent i està preparada en medicina i li pregunte al ChatGPT, per posar un exemple, quina és la malaltia que té i quin tractament ha de rebre, no? Que això, el ChatGPT no és un sistema de suport als metges ni de suport de diagnòstic, sinó que és una eina que és capaç de parlar i prou, no? Llavors, una cosa és fer servir aquests sistemes de suport que jo sàpiga no estan ni crec que estiguen en molt temps a l'abast de la població i l'altra cosa és dir, no, que el ChatGPT tot ho sap i jo li pregunto al ChatGPT. I això està molt bé per a veure les pel·lícules de cine i tot això, però per a la salut me sembla que pot tenir Està regulat, conseqüències. Jo ara estic treballant amb suïcidi i clar, vaig al GPT i li vaig fer unes quantes preguntes de suïcidi i s'espanta. Si penses en suïcidi, i et donen tots els telèfons de tot el món. Això els hi han obligat a fer perquè això, si no et pots pagar el psicòleg, hi ha gent que anava al ChatGPT, estic trista i no sé què. Sí, és un perill. És un perill i aquí els estan intentant regular, perquè no tinguin la responsabilitat d'això, de que la gent en lloc d'anar a urgències doncs vagi al ChatGPT. Bueno, la gent ja va a Google, no? Me fa mal això i allò, van a Google, ai, sí, no sé què. Però als llocs on la medicina no es paga, llavors va el metge amb lo de Google. Als Estats Units es queda amb lo de Google. És bastant diferent. Sí, més fotut. Sí. Bueno, algú més té alguna pregunta? Això ha sigut superinteressantíssim. No sé si hem parlat molt de llengües minoritzades, però bueno. Bueno, però deixeu-nos amb un últim pensament de què hem de fer. Fem-lo servir com? Digueu-nos algunes idees de tancar i ho deixarem aquí. Gemma. Fer-lo servir? Vull dir, el català amb la tecnologia, no? Però... Mira, jo... Aquest aspecte de la ganduleria, de la peresa que hem anomenat abans, és molt important. Quan tu et compres una computadora o quan tu et compres un programa
O això també passa quan vas a comprar un llibre, que et diuen el tenim en català o en castellà, però en català és més car, no? Doncs me'l compré en castellà. Com és que t'has comprat en castellà? És que era més car en català. Doncs passa el mateix, no? És que ho pots tenir en català, però has de fer alguna cosa. El pots tenir en altres llengües sense fer res, sense demanar-ho, sense buscar-ho. I llavors, de vegades, ja que nosaltres no tenim cap govern que ens doni suport com a poble i com a nació, que és molt penós, ni tan sols el govern de la Generalitat fa això, tenim una responsabilitat, és el que dèiem abans, és molt pesat ser català, perquè tenim una responsabilitat com a poble, de pervivència del nostre poble, de la nostra llengua i de la nostra cultura. I això ho hem de dur a terme en els actes més petits de la vida. Quan jo escric aquí al WhatsApp, que en tinc un de Catalunya i un de Mèxic, de veritat que és un rotllo haver de canviar l'idioma del teclat segons si estic en un o a l'altre. Però és un acte de responsabilitat. Quan tu estàs fent una cerca a Google, fer-la en català i posar-li darrere català, perquè si no t'ho ensenya en castellà o en xinès, és una responsabilitat. I posar-te un corrector de català és una responsabilitat. O sigui, per mi el que nosaltres podem fer és ser conscients de que som catalans, de que catalans o dels països catalans, que la nostra llengua i la nostra cultura no tenim ningú que la defensi. I som nosaltres. I és en els actes petits de la vida quotidiana, no només anar i parlar en català a tot arreu, sinó a l'engegar la computadora, al fer servir el mòbil, al fer servir el traductor automàtic, en escriure una carta en català, encara que després, si estàs no sé on i has de fer alguna cosa més. O sigui, per mi seria això, no? La consciència i no defallir i cansar-nos tot el que ens haguem de cansar, perquè està en les nostres mans, no? Jo he de dir amb una nota positiva, els treballs que hem fet amb gent del País Valencià i per descomptat tots els hospitals de Catalunya i això, es toca el tema català, ningú posa cap dubte en cap moment i es fa. Tot i que sabem que potser al Parc Taulí escriuen molt en català i a la Vall d'Hebron menys, perquè cada vegada també hi ha més metges que venen de fora, Però dic de fora ja de l'estat espanyol, inclús, perquè falten metges i s'importen metges, sobretot d'Amèrica Llatina, això, s'importen metges, ho dic amb tot el respecte, Però sí que quan treballes amb aquesta gent no es posa cap dubte que m'és igual si només el 20% s'escriuen. Els sistemes que montis de processament de llenguatge natural es munten bilingües. I això, la gent que estem i amb els metges que et trobes i això, de moment hi ha suport i en aquest aspecte et trobes a gust. Jo els contactes que he tingut al País Valencià és que ni ens ho hem plantejat. Ells t'escriuen amb la varietat del País Valencià i els escric en català i tots contents, Ara això si ho has d'iniciar tu, no? Perquè si a mi em diuen ets del País Valencià, doncs t'escric en català. A veure com contestes. A mi he tingut sort, I em responen en català. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies als europeus per estar-vos gairebé fins a les 12 a la mitjanit. I moltes gràcies, ha sigut superinteressantíssim. Moltíssim. I moltíssimes gràcies a totes dues per prendre el temps a educar-nos i a compartir amb nosaltres la vostra experiència. Estupendo, gràcies. Adéu. Oriol, recordem... Moltes gràcies. Blai, vols comentar la propera trobada del mes català? Però pobra, l'acabo de... Sí. Això es diu You put me on the spot. Perdó! No m'ho podies dir un minut abans i així jo anava... Perdó, se m'hauria oblidat. Oriol, m'he pensat que ho tens a mà, oi? Em colo. Endavant, Oriol. Recordem que moltes gràcies a tots, especialment a la Gemma i a l'Eulàlia. I recordem que el proper dia 21 fem l'especial recordant a la Rosario Palomino. No sé si vols afegir alguna cosa més, Blai, o... No, gràcies, Oriol, perfecte. Sí, perfecte, m'ha salvat la vida. That's right. Molt bé, moltíssimes gràcies pel programa d'avui. Adéu, adéu. Adéu.
qui té superpoders per tancar això? El recorden?